Si em sentiu tots i totes? Sí? Vale, ja veig la Míriam que diu hola, et sento bé. Doncs així ja és la... et sentim bé, fantàstic, molt bé. Bueno, escolteu, doncs... fantàstic. Moltes gràcies per... començo allò amb puntualitat perquè m'han dit que a les 5 en punt comencéssim, que marquéssim una mica doncs, les pautes que seguiríem. En principi jo faria una exposició sobre bueno, el sistema judicial, una mica com ha sigut no? Durant tot aquest procés de confinament, les situacions de violències masclistes que s'han donat i de quina forma probablement tot això arribarà al sistema judicial. I en principi doncs, bueno, jo crec que l'exposició seria d'uns 35-40 minuts i cap a tres quarts, si us sembla bé. Podríem doncs, obrir un torn de paraula, un torn de preguntes a través del xat. Perdoneu perquè sóc bastant neòfita també amb el tema doncs, de fer aquests webinars, n'he fet alguns ja, però bueno, sempre has de trencar el ritme no?, de la quotidianitat doncs, del tu a tu, del cara a cara, i a vegades encara se'm fa una mica difícil, no? Doncs bueno, el que us deia, al final, l'últim quart d'hora, els últims 20 minuts, podem fer una mica doncs, de debat a partir de les preguntes que em feu arribar doncs, a través del xat. Val? Llavors, si us sembla, jo aniré fent l'exposició. Si estiguéssim cara a cara us diria interrompeu-me en qualsevol moment, però donat doncs, la situació m'han dit que és millor aglutinar les preguntes i que les fem al final i llavors ja us les respondré. Val? De totes formes, si les voleu anar vosaltres incorporant al xat, al final doncs, ja miraria de fer una repesca i anar llegint tot el que heu demanat i intentar doncs, respondre-ho. Per tant, doncs, si us sembla, comencem. Suposo que veureu la presentació, val? Sí. Perfecte. Jo, d'alguna forma, el que m'agradaria començar és també parlant sobre que el que estem ara el que s'està evidenciant és cert doncs, que veurem que hi ha unes dificultats importants amb el que ara està emergint de temes de violència masclista i com tot això impactarà en el sistema judicial, però que és cert que també necessitarem temps per veure realment cap on evoluciona tot plegat. Jo el que sí que he intentat fer és la composició d'allò que a partir de les dades, doncs, de les dades que anem tenint per part de la policia, dels serveis més d'atenció i assessorament, serveis d'intervenció també atenció a dones, que també doncs, són equips que superviso i a més tots aquells casos que m'hem anat rebent i tot això conjugat amb una anàlisi doncs, de papers que estan començant a sortir d'altres països per veure realment si d'alguna forma anàvem portant la mateixa dinàmica. Llavors, és una mica una barreja de tot això i bueno, ja us dic que amb ganes m'agradaria molt que al final també doncs, em donéssiu una mica la vostra opinió i els dubtes que surtin que els puguem compartir perquè també serà una forma doncs, que jo aprendré a través de les vostres experiències. A veure, perdoneu, molt bé. Començant per l'inici, no? Tot això doncs, estem aquí perquè s'ha bueno, s'ha donat aquesta pandèmia, hi ha hagut aquesta crisi sanitària que evidentment han tingut un elevat impacte emocional i vital. Crec que és important que comencem d'alguna forma per contextualitzar i també per posar d'alguna forma doncs, que ens trobem davant d'una situació, d'un escenari absolutament nou, que el que tenim clar és que és d'un impacte emocional molt important. De fet, crec que això també ho veureu, eh? Potser hi ha coses que ara us explico que sortiran més endavant també a les diapositives, però em va bé per lligar una mica el discurs. El que ens estem trobant és que ara, per exemple, fa molt poquet va sortir un estudi que ja començava a posar sobre la taula que el 46% de les persones espanyoles, la seva salut mental estava en risc, no? Un altre estudi apuntava que el 20% a Catalunya, el 20% de la població havien patit doncs, sintomatologia i fins i tot alguns diagnòstics ja de temes amb depressió, amb ansietat, i un paper que ara em va arribar fa poc ja començava a posar sobre la taula que un terç de la població estava diagnosticada de trastorn d'estrès posttraumàtic. Val? Per tant, estem en un entorn, aquest context d'aquest impacte emocional, en el que d'alguna forma també Nacions Unides, davant d'aquesta situació, ha començat a donar algunes dades i ha dit que la situació de confinament, val, que hem viscut ha provocat un augment del 30% dels casos, val, segons Nacions Unides.
Què ens vam trobar? Clar, jo em va tocar, a part de treballar doncs, tota la part de violències masclistes, no? Moltes dones que seguia acompanyant, però també assessorant doncs, el Departament d'Interior i, per exemple, l'Institut Català de les Dones, a veure com s'havia d'afrontar tot aquest moment, va ser com molt important anar veient en quines fases no? ens vam anar trobant com a població, perquè probablement doncs, les fases que ara us compartiré seran fases que tots i totes hem passat, però veure també com aquestes dones també van patir i com cada fase ha tingut un impacte diferent en aquests nivells de violència. D'alguna forma ens vam trobar en un primer moment que hi havia com una fase d'adaptació. No? Aquesta situació que jo crec que la paraula que més la defineix és aquesta incertesa, no? el fet de no saber què succeirà, i de cop i volta ens trobem doncs, tancats d'una forma física. Hi ha molta gent que utilitza el concepte del distanciament social. Jo, com altres autors que ja estan començant també a escriure sobre la matèria, crec que és millor parlar del distanciament físic més que social, perquè és cert que s'ha vist que a través de les xarxes socials hi ha hagut molta interconnectivitat, val? I que per tant potser el concepte més, no? com una mica més específic o per mi que és més adient, seria realment parlar d'aquest distanciament físic. En aquesta situació inicial d'adaptació ens trobem que davant les situacions de violència masclista, val? De cop i volta l'agressor sent que aquest aïllament imposat, no? perquè és un aïllament, no és com altres països en els que d'alguna forma es planteja un confinament o des d'un punt de vista més de la responsabilitat personal, sinó que aquí té més a veure amb un confinament imposat, que això crec que també, bueno, està en l'aire, no? La forma en la que s'ha gestionat també tota aquesta pandèmia a casa nostra, més aviat a partir més de la sanció i no tant de la responsabilitat com en altres països, també té a veure amb coses que parlarem més endavant. Llavors, durant aquesta primera fase de l'adaptació, ens hem trobat en molts casos en els que els agressors senten que aquesta situació és una situació que alimenta el seu poder, que d'alguna forma tot aquell aïllament que ells han estat intentant, no? allò que segurament tots i totes ja sabeu que una de les grans estratègies dels agressors és anar tallant, no? aquesta xarxa que té la dona, que d'alguna forma l'ajuda, no? o la pot ajudar a fer de mirall. De cop i volta es troba que el propi entorn l'ajuda a construir aquest aïllament, a més reforça el seu poder i això d'alguna forma, conjuntament amb la incertesa i la inseguretat que dona la situació de confinament, el que ens trobàvem és que les dones en un principi estaven com molt desubicades. Val? Davant d'això, els agressors per contrapart, en moltes ocasions ens vam trobar que va haver-hi com un, i elles ho expliquen, no? En aquell moment no calia que utilitzés massa la violència perquè el propi entorn no? era tan violent, aquell aïllament, tota aquella situació estava generant un impacte emocional tan fort en aquest procés d'adaptació i el fet de saber que no hi havia data de final per seguir estant en aquella situació amb el meu agressor, amb la meva parella, no? en aquest cas, durant 24 hores sense saber la data final, que tot això a mi em generava un impacte emocional que realment elles t'expliquen que estaven en una situació doncs, de... Jo crec que és un cert bloqueig emocional, val? Moltes d'elles comentaven això, que hi havia com un bloqueig emocional molt important. Llavors ens trobem com en aquesta segona fase. Hi ha alguns autors que han parlat fins i tot de 6 i 7 fases. Jo prefereixo quedar-me amb aquestes 4, que crec que són com més senzilles i que ens poden ajudar més també a parlar sobre els temes de violències masclistes, on de cop i volta el món s'atura. En aquesta situació és quan, igual com segurament ho vam viure tots i totes, hi ha com un procés d'adaptació. La primera part hi ha com aquest estat no? en el que ens hem d'adaptar, hi ha com aquest bloqueig, però en aquesta segona fase hi ha com un procés en el que tu has d'aprendre a viure amb aquesta quotidianitat diferent i que, a més, no? allò que dèiem, anem allargant els estats d'alarma sense tenir una data clara, això el que feia era encara alimentar més la incertesa i elles també explicaven que cada cop es sentien més vulnerables. No? Què passa? Que durant aquest procés, aquesta situació en la que tot el món s'atura, no? és com que tu de cop i volta et sents, i això segons ara que estem treballant amb moltes dones no? i durant el propi procés de confinament també ho deien, és com que de cop i volta tu has de lidiar a soles amb aquella persona. No?
Nosaltres, des de, jo quan les diferents d'aquestes institucions que us he comentat, des del Departament d'Interior, Institut Català de les Dones, i altres entitats també ens van demanar que les assessoréssim, vam pensar que era molt important també, i suposo que ho haureu vist, posar molt enfoc, o posar una mica el focus més enllà de les quatre parets. Per tant, intentar incorporar l'entorn com un element clau per detectar aquestes situacions de violència. Aquí què passava? Que hi havia aquest, això que parlàvem, aquest distanciament físic, per tant, no podíem tenir aquest contacte directe, però, per això jo trenco aquest, aquesta llança a favor del concepte de distanciament físic i no social, perquè sabíem que les xarxes socials podien ser una bona porta d'entrada per establir uns vincles de confiança amb les dones i que si hi havia alguna situació, alguna, per exemple, establir contactes constants, diaris, en unes hores concretes, establir fins i tot alguns codis, val, en els que realment si la situació estava amb un cert control o realment hi havia una situació de risc, tot això que les dones es poguessin sentir més acompanyades, perquè una de les emocions, no, que a més aquí es manifestava d'una forma que al principi era incertesa, aquí molt era pues, aquesta sensació de soledat, val? Aquesta soledat que a més s'alimentava, no, per aquest no saber quan això acabarà, vam intentar també posar doncs, aquest enfoc això en l'entorn, i no només en l'entorn que coneixia aquestes dones, sinó també en aquest entorn del veïnatge, no? Persones que potser podien sentir alguna situació i, per tant, podien ser detectores d'una situació de violència. Durant aquest temps era com això, no? El món s'atura i elles t'ho deien, no? Era com no passar... I recordo't una dona que em posava aquest nom, deia... Era com una pel·lícula de por perquè jo estava allà tancada, mirava fora al carrer i fora al carrer no passava res, no? Quan et sents absolutament desconnectada del món, no? Perquè hi ha hagut aquest peron, realment la sensació de vulnerabilitat el que ens trobàvem és que augmentava molt més, no? Llavors, moltes d'elles ens deien que davant d'aquesta situació havien arribat a fer el propi procés mental de dir, bueno, jo com puc gestionar tot això? Com puc sostenir tot això? Val? I sabien perfectament, com ja sabeu tots i totes, que hi ha tot un aprenentatge amb la violència. Això estem parlant de situacions de violència en les que, en la parella, amb la persona que està convisquent, la major part d'elles ja han fet un cert recorregut. No hem d'oblidar que la mitja de denúncies que reben, per exemple, doncs, els cossos policials, les dones arriben després d'haver estat patint més de 10 anys de violència. Per tant, ja s'ha fet tot un procés d'aprenentatge i en aquest procés d'aprenentatge dintre de la violència, elles, d'alguna forma, anaven calibrant la pròpia situació, no? Jo recordo que moltes d'elles deien, jo sabia que determinats temes, determinades actituds, no les podia, o no podia treure determinats temes, o no podia tenir determinades actituds perquè sabia que allò podia ser un element, un punt que ell utilitzés per generar més violència. Quan a més hi havia fills i filles, aquest element encara augmentava més, no? Perquè elles intentaven fer com d'element protector perquè aquestes criatures no patissin aquesta violència. Què passa? Que durant aquesta situació en el que el món s'atura i el temps, què passa? Que cada cop es dilata més, no? Quasi 2 mesos en aquesta situació, el que ha provocat, doncs, evidentment, és molt de cansament, molt de desgast psicològic a tots els elements també que estaven en aquell domicili. Llavors, arribem a la tercera fase, val? Que hi ha aquest inici de desconfinament, i aquí serà un element, un moment, que de fet, quan estàvem treballant amb les institucions a veure com plantejàvem doncs, tot aquest tema, és un element clau, el desconfinament, quin element hi ha indispensable, que és que l'home que ha sentit que durant totes aquestes primeres, la primera i la segona fase, han d'alguna forma controlat absolutament la situació, comencen a sentir que aquell control absolut que tenien comença a fer aigües, no? I elles comencen a poder sortir, comencen a tenir uns certs marges de llibertat, un cert marge d'acció en el que d'alguna forma senten que comencen a perdre la sensació de control. I aquí és on poden haver-hi doncs, més situacions de violència que en parlarem més endavant, val? Perquè hi ha elements de risc i a més ja hem començat a veure també amb els feminicidis coses que tenen molt a veure amb aquesta situació. Hi ha una quarta fase, que és una mica en la que comencem a estar ara, que jo parlo que és quan hi ha el desconfinament, doncs cada cop ja arribem a la tercera, quarta fase i a aquesta nova normalitat, però que a més ens ve la onada o el tsunami que tindrà a veure amb aquesta crisi socioeconòmica i com tot això afectarà les dones i també amb les seves demandes que faran. Per tant, d'alguna forma, retornant amb el que estàvem dient, quins elements claus hi han hagut, no? Aquí, doncs, aquest aïllament,
no hem de perdre de vista que el confinament que s'ha implementat a l'estat espanyol ha estat un confinament dels més durs i dels més llargs que hi ha hagut. Val? Per tant, això també a l'hora doncs, de fer comparatives amb altres països ha sigut un element clau, val? Perquè hem vist que realment aquest confinament tot el món, no? La major part de situacions, per exemple, delictives, han parat, però en canvi el món para, però la violència masclista segueix en actiu. Val? Llavors, això que dèiem, no? Tot aquest procés de desgast, aquesta tensió acumulada de la que us estava explicant, que què ens trobàvem? Que com que això té molt a veure amb les persones que treballen temes de violència, sempre diem que la violència masclista té també un element, unes característiques que podríem dir que la violència masclista és estacional, no? En alguns, amb uns aspectes que tenen a veure, per exemple, en que hi ha un repunt important de denúncies després de períodes de vacances, ja sigui, per exemple, períodes de Nadal o períodes, per exemple, d'estiu. I per què? Perquè sabem que la quotidianitat, val? La quotidianitat és un element que el que fa és destensar moltes situacions de violència. Pot haver-hi una situació en la que, no, el cicle de la violència es comença a acumular la tensió, però si tu l'endemà o aquell mateix dia tu o la teva parella doncs, vas, per exemple, a treballar o hi ha altres elements de l'entorn exterior que entren en joc, això ajuda en moltes ocasions a apaivagar aquell procés d'acumulació de tensió. Què passa? Si no hi ha espais de distensió, val? Com el que ha passat durant el confinament i el que passa a vegades en situacions doncs, de vacances, que no són situacions tan extremes, però per això nosaltres, quan es va dir doncs, hi haurà un procés de confinament, les persones que treballem en temes de violències se'ns van posar, no?, una mica allò, els ulls com plats i vam dir, ostres, compta amb el que pot passar, no?, perquè si realment passa, o sigui, si la dinàmica de la violència té el mateix comportament que la violència en un estat, en un procés normal en què hi ha aquestes situacions de vacances, el que pot passar és que no hi hagin denúncies ara i que s'acumulin quan hi hagi aquest procés de desconfinament, que és el que ha estat passant. I per què? Perquè, a més, també hi ha un altre element aquí que és molt important, i és que com que no hi ha hagut interacció amb l'exterior, les dones que potser s'estaven plantejant deixar aquella relació, les persones que tenien dubtes, les persones que potser doncs, necessitaven d'aquest element exterior de l'altre per fer-los de mirall, per donar-se que estaven vivint una situació de violència, en aquest element ha desaparegut, val? Perquè ens hem trobat també moltes situacions en les que els homes, per això us deia el tema del distanciament físic, a part de viure una situació de distanciament físic per culpa del confinament, han patit un distanciament social, aquest sí que jo crec que és important, distanciament social, perquè l'home, per exemple, els hi ha prohibit o l'ús del mòbil, o estar connectada amb diferents xarxes, o, per exemple, en els moments que sortien a comprar, doncs, no podien sortir amb el mòbil, sinó que els hi requisaven el mòbil, val? Com a forma de limitar la seva possibilitat de tenir contacte amb l'exterior. Val? Llavors, tot això, evidentment, doncs, ha tingut un impacte important també, i és el que estem veient amb la salut mental d'aquestes doncs, dones, perquè tota aquesta pressió, tota aquesta tensió ha estat mantinguda al llarg del temps, no? I 2 mesos visquent amb aquesta tensió, doncs, evidentment, genera un procés de desgast molt important. El que us deia, ens hem trobat en diferents situacions, val? Jo aquí us he plantejat les majoritàries, les que bueno, més s'han evidenciat i les que les dones més ens han comunicat. Per exemple, hi havia situacions en les que la dona, per exemple, ja havia pres la decisió de que trencaria aquella relació, val? Que a més li havia dit en el seu agressor, el seu maltractador, però degut a la situació, havien hagut de posposar el fet de deixar aquella relació. Per tant, han sigut unes situacions aquestes molt difícils de sostenir perquè hi ha hagut molta pressió per part doncs, de l'home en tant que recuperar la relació, en tant que també quan ella doncs, marcava, li diu, he pres la decisió, vull deixar la relació, i passa el confinament, que hem tingut doncs, bastantes situacions d'aquestes, clar, allà sí que l'aire s'ha convertit en allò que deien, no? En una situació asfixiant, absolutament asfixiant, no? Perquè ells han intentat aconseguir, no? A tornar a aconseguir a tenir aquest control i aquest poder absolut, no? Per tant, aquest primer bloc de situacions han sigut situacions molt, molt, molt complexes de gestionar.
Altres situacions eren decisions que ja les dones havien pres, val? Però que estaven buscant el moment, l'ocasió per ser comunicades. Val? Era com dir, jo ja sabia que el volia deixar, tenia molt clar doncs, que havia de sortir d'aquella relació, però estava esperant el moment per comunicar-li. I, pam, ha vingut a la situació de confinament. Una altra situació molt complicada de gestionar, perquè tot i que no havia estat comunicada, ella sí que havien fet tot el procés psicològic ja de sortir. Per tant, cada dia que passava, no? Allò que diem, quan tu, si tu les coses a vegades no les tens massa clares i estàs acabant de valorar, doncs bueno, el temps costa que passi, però quan tu has pres una decisió i no la pots fer efectiva, perquè a més sents que tu no tens el control, bueno, perquè amb aquestes dones s'havia treballat molt el tema, sobretot, doncs, d'empoderar-se, de tornar a sentir que tenien el control i la seguretat de les seves pròpies vides, quan et ve una situació de confinament, evidentment, va absolutament en contra del teu procés psicològic, del teu procés de sortida, no?, de la violència. Llavors, què passava? Que aquestes dones han tingut un impacte emocional també molt difícil de sostenir, no? Perquè, d'alguna forma, el fet de posposar aquesta sortida doncs, els ha generat un pes emocional molt dur, no? I, a més, també doncs, amb l'utilització de diferents formes de violència, però també, evidentment, amb la violència sexual en moltes ocasions que ha aparegut aquí com un element important del que ja parlarem. Val? Un altre gruix important de dones, de situacions que ens han explicat les dones, han estat aquelles que tenien dubtes, no? Que estaven potser doncs, començant algunes i ara estaven fent un procés personal, que s'estaven d'alguna doncs, forma adonant, prenent consciència de que volien deixar aquella situació de violència, que volien sortir d'aquell, per exemple, d'aquell domicili, que ja s'havien plantejat doncs, que, bueno, que alguna cosa no funcionava, val? Però què ha passat? Que durant aquest procés de confinament, aquesta situació, aquesta presa de consciència s'ha doncs, fet exponencial i què passa? Que s'ha aguditzat la necessitat, no? Igual que els altres dos blocs anteriors, són dones que els ha costat molt sostenir aquesta situació perquè elles estaven ja en un procés de decisió com més elaborat, en una fase com més avançada de sortida i per tant haver de fer un pas enrere ha sigut una situació com molt complicada i que, com posa aquí entre parèntesis, que perdoneu que veig que hi ha una petita falta, una petita rata, els ha suposat processos també de violència física, perquè l'agressor ha visibilitzat que tenia la pèrdua de control i, per tant, ha hagut d'utilitzar més la violència física, val? Com a forma de control i també en aquests casos s'ha evidenciat situacions de violència sexual. Val? Una altra situació, doncs, aquelles situacions en les que la violència s'ha cronificat, val? I ha empitjorat. Potser han sigut dones que no havien pres la decisió de deixar les seves parelles, aquests agressors, no havien pres la decisió de sortir, però sí que és cert que aquest procés d'aïllament el que ha comportat ha sigut una cronificació i un empitjorament de la pròpia situació de violència per culpa d'aquest aïllament. Val? Això, algunes d'elles han pres la decisió, val? Durant aquest propi procés, però d'altres encara no. Encara no estan en un procés previ en el que realment han vist que s'ha cronificat i que ha sigut molt més difícil, val? Però també tota aquesta dificultat augmentada que han vist, val? Que aquesta violència s'ha cronificat, també l'han atribuït a allò que hem dit, no? Aquells locus contra l'extern han atribuït a factors externs, allò dir, és que probablement la situació ha empitjorat perquè estàvem en un confinament. Si haguéssim segut en una situació normalitzada, probablement no hagués anat a tant la violència. Llavors, és un tema que també s'ha de treballar amb les dones, perquè encara tenim dones que estan posant el pes a la responsabilitat de l'augment de violència o de la situació de violència amb el propi confinament i no amb el propi agressor. Val? També és cert que per primera vegada hi ha hagut dones que han comentat que arrel de la situació de confinament els agressors han començat també a agredir, val? I a exercir violència sobre els fills i filles. Val? Pot ser que moltes d'aquestes situacions hagi estat la primera vegada, val? I per tant això hagi representat un punt d'inflexió per moltes d'elles, això els ha ajudat a prendre consciència de la situació que estaven vivint, però pot ser que altres situacions ja hi havia aquesta violència contra els fills i filles, però ara ha augmentat molt més. Val? Llavors això també és un altre element doncs, que estan posant sobre la taula moltes dones. I llavors també altres situacions que ens hem trobat, val, dintre de l'àmbit de les violències masclistes, és que les violències masclistes dintre de l'àmbit de la parella hem vist que han baixat les denúncies però han augmentat molt els nivells, doncs, ja ara en parlarem, ara us donaré les dades, val, de demandes, val, de temes d'assessorament, d'atenció. Per què? Doncs perquè la violència dintre de les llars, evidentment, doncs, estava creixent, val? I llavors què ha disminuït? Evidentment, doncs, la violència en l'espai públic, no? Totes les situacions de delictes
contra la llibertat sexual de les dones han baixat en picat, però el que ens hem trobat ha sigut un repunt de la violència a través de les xarxes. Val? Doncs no hi ha joves que han explicat doncs, situacions de sextorsió, situacions en les que d'alguna forma a través de les xarxes se les ha estat doncs, assetjant, se les ha estat violentant, o per exemple fins i tot parelles que no conviuen juntes s'han trobat un nivell de pressió, val? Per part del seu agressor, de la seva parella, que està en un altre domicili, que les han estat, bueno, que ha representat un nivell de violència, val? Psicològica, de coacció, de pressió, absolutament desbordant, que moltes d'elles, jo recordo el cas d'una noia que em deia, és que havia d'estar connectada, havia d'anar enviant senyals que estava connectada, no? I que estava pendent d'ell, em deia, bueno, era cada quart d'hora havien d'anar-se enviant algun missatge, alguna senyal, per d'alguna forma tenir la sensació l'altra que estava d'alguna forma no, tenint aquest control absolut sobre la seva parella. Val? I això ens hem trobat més en persones joves. Llavors, aquestes són les situacions a tall d'exemple. Val? Segurament hi haurà altres situacions, per això us he posat punts suspensius, però si haguéssim de fer una mica doncs, una anàlisi de les situacions que més ens han arribat són aquestes. De fet, l'aïllament, jo crec que aquest procés de confinament que ens ha portat aquest aïllament del món exterior ha sigut un procés que probablement a moltes ens ha passat, no? Que ens ha fet de mirall de la nostra pròpia vida. I què ha passat? Que amb elles també ho expliquen, no? Sobretot les que no havien fet massa el procés o no estaven en un procés de molta elaboració del que estaven visquent, aquesta situació de confinament, aquesta situació els ha generat doncs, la possibilitat, val, de fer com un procés d'emmirallar-se, val, i de cop i volta s'han trobat amb un procés asfixiant en el que han sortit molt esgotades, molt cansades. Si en general les persones que no vivim situacions de violència i han sortit cansades i esgotades d'una situació com la que hem patit, imagineu-vos, no, aquestes persones que han estat tinguent que sostenir, lidiar unes situacions de tanta pressió, a més de molta pressió, de molta violència psicològica, que és el que hi ha hagut durant aquest procés. Val? Per tant, ens hem trobat en uns moments en els que hi ha hagut una presa de consciència important, val? Però a més això ha sigut molt difícil de sostenir, perquè era allò que dius, jo vull sortir d'aquí però no puc. No? A més també ens trobem en dones que ara quan se'ls planteja el fet d'iniciar un procés judicial, ens diuen que no, perquè estan molt cansades, estan molt esgotades, perquè han tingut que sostenir un procés de violència durant un moment en el que les han esgotat molt, en el que realment hi ha hagut doncs, un cansament vital molt important i que ara no es veuen capaces de sostenir un procés judicial. Jo crec que això és molt important també tenir-ho present perquè potser ens hem de replantejar coses, no? I a més, altres d'alguna forma han decidit posposar la sortida. Val? Per què? Doncs un dels elements importants que estan posant sobre la taula, per exemple, és la crisi social i econòmica que està vinguent. No? Llavors, això jo crec que també és important perquè a vegades en determinats processos judicials el fet de per què vostè no va sortir en aquell moment doncs s'haurà de contextualitzar i s'haurà d'entendre des d'una altra perspectiva. Moltes d'elles no podien sortir en aquell moment per la pròpia situació del confinament, perquè per molt que et diguin les autoritats de dir, escolta, si surts podràs anar, hi haurà recursos residencials, pots anar a denunciar. La realitat és que elles sentien que el món havia parat, no? I llavors sortir del teu domicili per tampoc tenir massa clar on aniràs i a més no poder tenir contacte amb el teu entorn, evidentment dificultava molt la presa de decisions, no? Llavors jo crec que això també són elements que hem de tenir en compte i sobretot que no les penalitzi en el procés judicial, que això és un tema doncs, que caldrà sobretot tenir-ho molt present. Perquè, de fet, durant quasi dos mesos, no?, que hem estat absolutament confinades, què s'han donat? S'han donat dues dinàmiques, no? El propi cicle de la violència, que segurament doncs, tots i totes ja coneixeu, que jo dic que s'ha trobat com enroscat dintre d'una situació de confinament. Per tant, hi ha hagut major impacte d'aquest propi cicle, d'aquestes situacions de tensió en escalada, que algunes han pogut evitar l'esclat de la violència, però altres no, altres han tingut moltes situacions d'esclat de violència que han hagut de viure, no, en el dia a dia. I a més, per contrapart, la teoria aquesta de la tensió, no, que té molt a veure amb aquesta teoria del conflicte social, la crisi social,
que diuen que davant d'una situació doncs, de crisi social com la que estem vivint, doncs això pot ser un element desencadenant, val? Un element desencadenant de que hi hagués més violència, però mai la causa. La causa sempre no és allò que diem. La violència no és l'objectiu, la violència únicament és l'instrument per aconseguir aquesta situació, aquest poder sobre l'altre. Llavors, que conjuntament amb aquestes dues dinàmiques no, que s'han trobat amb aquesta conjunció tan perversa, d'aquesta situació tan complicada, ens hem trobat també que els elements de protecció d'aquestes dones han desaparegut. Per tant, l'element, l'entorn com un element identificador i de suport a la pròpia xarxa informal que puguin tenir aquestes dones ha caigut, val? Perquè per molt que estiguessin connectades a través de la xarxa, en alguns casos no podien ni estar connectades. Val? Per altra part, això que us comentava, d'aquests moments de distensió, la quotidianitat, la possibilitat del lliure moviment, perquè si tu t'estàs plantejant, moltes d'aquestes dones, quan es plantegen el fet de presentar una denúncia o de sortir d'una situació de violència abans de prendre la decisió, van assessorar-se, van a parlar amb aquesta persona, amb l'altra, necessiten el seu temps, no? Necessiten fer el seu procés, doncs a mi, evidentment, tots aquests elements no hi han sigut. I per contra, han augmentat aquests elements de risc, no? Per exemple, això que dèiem, l'aïllament, el control constant 24 hores, aquesta desconnexió amb l'entorn, que molt dels agressors doncs, han obligat aquestes dones a estar doncs, desconnectades del seu entorn, aquest distanciament físic, val? I a més, un altre element que suma molt de risc és aquest element d'incertesa i de crisi socioeconòmica que el que fa en moltes ocasions és frenar-les, val? A l'hora doncs, de poder prendre aquestes decisions de sortir d'aquesta violència. Jo crec que és molt important i que no hem d'oblidar i que les hem de posar sobre la taula les dades que tenim. Val? Al principi us he donat dades d'impacte doncs, més de la Covid a nivell de salut mental de població en general, però sí que jo crec que és important que tinguem molt present que l'Institut Català de les Dones va habilitar, bueno, ja tenia el 900, 920, però a més va habilitar un espai de missatgeria, perquè què ens trobàvem? Que, evidentment, les dones en una situació de confinament no podien fer una trucada lliurement i parlar doncs, de la situació que estaven vivint. Es va habilitar un telèfon d'una línia de WhatsApp, val? Que realment ha funcionat molt bé, i han fet, el que s'han trobat ha sigut que hi ha hagut un augment del 88% val? De trucades o contactes o missatges amb aquest servei d'assessorament 24 hores. I crec que també és interessant que veiem les dades, us he intentat desgranar una miqueta, no? Que el 72% dels contactes es va fer la mateixa dona, però una dada que és bastant nova i penso que ens apunta que estem anant en una bona direcció és que el 20% d'aquestes trucades o aquests contactes els van fer persones de l'entorn. Mal. Per tant, tot allò que parlàvem de la corresponsabilitat, la necessitat de que l'entorn comenci a prendre partit en la lluita contra les violències masclistes, no? I que no es deixi com un tema privat, mai hi havia hagut un 20% de trucades o de contactes o demanda d'informació per part de persones de l'entorn. Per tant, això és un element doncs, com molt positiu. El 41% també, si veieu, de dones que han trucat estan en una franja d'edat entre els 31 i 40, per tant, són dones joves, no? Això també és cert que ens trobem que hi ha més dones joves que denuncien i també hi ha més dones joves que contacten en aquests telèfons, no? D'assessorament i d'atenció. I això té la doble, no? La cara A i la cara B. Per un costat és que doncs, aquestes dones, en el sentit positiu, podríem dir que estan canviant les dinàmiques, per tant, busquen ajuda més ràpid també. És cert que les situacions de violència les que estan exposades pel que fa a la temporalitat cada cop és més breu. No ens arriben aquells casos de fa més de 15 o fa més de 20 anys que estic patint una situació de violència. Es van escurçant. Però la cara B, evidentment, és que les situacions de violència masclista es van repetint generació rere generació. Val? Llavors, també, com veureu, tot i estar convivint amb l'agressor, el 32% de trucades van ser de dones que estaven en el mateix domicili amb l'agressor i criatures. El 31% eren dones sense convivència, allò que us estava explicant, situacions de dones que ha sigut un absolut martiri, val? Tot i no tenir-lo present, no? Que no vivia allà amb elles, però aquesta constant pressió i control de l'altre a través de les xarxes, val? Un 20% doncs, de parelles sense fills i les monoparentals, que també eren situacions en les que hi havia hagut una ruptura, però que l'exparella doncs, seguia d'alguna forma exercint violència, no? A la distància sobre aquestes dones.
I el que veieu també crec que és important sobre el tipus de violència psicològica, el que parlàvem. Durant aquest confinament hi ha hagut, o sigui, sempre sabem, jo sempre ho explico, no? Per mi la violència, les violències masclistes, sobretot en l'àmbit de la parella, són com, jo me les imagino metafòricament com un gran arbre, no? I que sempre ha de tenir unes arrels molt fortes, i aquestes arrels, aquest sòl sobre el que es va construir llavors la violència física i la sexual, aquest sòl, aquest substracte, sempre és la violència psicològica, val? No hi ha situacions de violència en la parella, no emergeix la violència física si no hi ha hagut un pòsit de violència psicològica. No pot créixer aquest arbre de la violència si en les seves arrels no s'ha construït tot aquest pòsit de violència psicològica. I aquí, durant aquest procés de confinament, veiem que hi ha hagut un nivell de violència psicològica molt elevat. També és cert que moltes de les dones, jo crec que és important fer aquest anàlisi, allò que dèiem, no? Han hagut de sobreviure en una situació de violència molt complexa, molt complicada, val? I elles comenten que la pressió psicològica que han rebut ha sigut absolutament desgastant. Però és cert que com que els agressors sentien que tenien el control absolut de la situació, en la major part de les situacions, en moltes ocasions no era necessari passar al següent grau, que era l'exercici de la violència física, perquè tenien la dona allà amb ells 24 hores, 7 dies a la setmana. Per tant, és una violència que nosaltres en diem 24-7, que és aquesta violència que és absolutament desgastant i que deixa unes conseqüències devastadores a nivell psicològic i emocional, però que es concentra molt en l'àmbit de la violència psicològica. Tot i això, quasi el 40% de dones també han patit aquesta violència física. El 7% han explicat situacions de violència econòmica, no? Per exemple, quan anaven a comprar i tota la manipulació, quan has gastat, què has fet, no? De tota aquesta part. I la violència sexual queda quasi com un element residual, però és cert que encara estem socialment en un moment en el que ens costa molt identificar moltes situacions de violència sexual i més dins de la parella, val? Tenim molt clar, tenim la visió molt estereotipada del que és una violació en l'espai públic per part d'un desconegut, però encara les violències sexuals que tenen a veure, no, amb un àmbit doncs, de parella, ens costa encara posar-hi nom. No? I quan llavors a les dones els comences a fer una sèrie de preguntes, tant a dones que han patit situacions de violència sexual, però quan els hi preguntes, has patit violència sexual? Et diuen, moltes d'elles diuen, no, a mi mai m'ha violat la meva parella, però quan tu comences a desgranar t'adones que hi ha hagut situacions de violència sexual. Val? Per tant, jo crec que és important que tinguem una mica aquesta radiografia, aquesta imatge. De fet, les dades de la subdelegació del govern contra la violència de gènere, que també van habilitar una línia de missatgeria, val? Que també doncs, ha tingut molt bons resultats, han aportat unes dades, ja veieu, bueno, 270% d'augment d'atencions telefòniques realitzades. És una barbaritat, val? Però per contrapart el que dèiem, a nivell, per exemple, de Mossos d'Esquadra, les dades que han aportat és que durant el procés de confinament hi ha hagut una disminució de denúncies que ha arribat quasi al 40%. Per tant, ens trobem amb un nivell, recordeu allò que parlàvem de la xifra negra, no? Clar, hi ha hagut un augment, un augment que és evident, no? A partir d'aquestes trucades i demandes de la violència, però en canvi ha caigut en picat les denúncies durant la situació de confinament. Per tant, aquest és un punt clau, és un punt molt important que ens ha d'ajudar a entendre la necessitat d'establir recursos, d'establir circuits, d'establir protocols que facilitin que totes aquestes dones que han estat trucant, que han estat demanant ajuda, assessorament, no? Aquests entorns que han identificat situacions de violència, puguin tenir una sortida ara que estem ja en la situació de desconfinament. I no únicament això, sinó també tota la violència soterrada que hi ha, val? I també plantejar-nos, fins i tot, si han de venir noves situacions de confinament, no ens podem tornar a permetre que el nivell de denúncia baixi en picat, perquè realment aquest nivell que hagin baixat tant les denúncies és perquè probablement no hem sabut establir uns altres canals o no hem sabut fer-ho millor perquè les dones s'haguessin sentit confiades a l'hora de prendre determinades situacions. I per tant, això és una reflexió que crec que haurem de fer, no? Perquè realment hem vist que el confinament ha portat molta violència i ara hem d'estar també preparats per la onada que ens vindrà de denúncies, de demandes i també de situacions de risc elevades, doncs, com les que ara us en parlaré també. Per tant, què hem parlat? Jo, per mi, aquesta situació ha sigut com una situació del silenci dins del silenci, no? Sempre que parlem que la violència està molt silenciada, invisibilitzada, doncs aquesta situació encara ha sigut
trobar el silenci dins del silenci, no? Per tant, aquí ens hem trobat una mica, ja com el resum d'això que hem estat parlant, aquesta por, moltes d'elles arriben a parlar de terror, val? El terror, doncs, aquest terror, hi ha algunes publicacions que, sobretot a nivell internacional, aquí no utilitzem tant el concepte domèstic per la violència en la violència de gènere, però sí que estan parlant molt d'aquest terror domèstic, val? És un terror íntim, no? El fet d'estar 24 hores tinguent por de la parella amb la que convius i no poder sortir és absolutament, doncs, asfixiant, no? Confinades, doncs, en l'espai més perillós per a les dones, tot i que ens han dit tradicionalment que casa nostra és l'espai més segur, sabem que les dones, a l'espai en el que majoritàriament patim violència, és en els nostres domicilis, no? Hem vist un augment de control, a més amb l'utilització d'aquestes doncs, noves estratègies, aquesta violència molt més psicològica i aquest ús de les xarxes també, perquè tot i no viure conjuntament hi ha hagut tota aquesta pressió, com hem vist quasi el 30% de les trucades amb dones amb les que no hi havia convivència, val? A més, doncs, això que us comentava, no? No em repetiré perquè sé que hi ha una tercera sessió que parlareu doncs, de l'agressor i per tant no vull xafar cap tipus de contingut que us pugui donar l'Helena. I llavors també crec que és important també això, no? Que hi ha hagut com menys contactes, menys ulls que han mirat, però tot i això l'entorn, ara haurem d'analitzar aquestes trucades, aquest 20% de contactes, quina informació volien, val? Què necessitaven. I a partir d'aquí jo crec que serà molt interessant saber això per construir també estratègies pel dia demà si hem de fer front a una altra situació de confinament, que esperem que no, però si haguessin de fer-hi front, doncs tenir estratègies més adaptades a aquesta situació. Per tant, jo crec que és molt important aquí que tinguem present, val? Que hi ha un concepte, i ara, com que aquest material el tindreu, i ja veig que em queda molt poc temps, per tant, vaig bàsicament a la idea central que la teniu a baix. Crec que és molt important aquí que comencem a plantejar-nos i crec que és important que comencem a posar sobre la taula el concepte de la capacitat d'agència, la capacitat, la possibilitat de decidir que tenen les dones. Evidentment, no hi ha hagut aquest nivell de denúncies perquè és que les dones han estat en una situació que la seva capacitat d'agència s'ha vist absolutament limitada per la situació del coronavirus. Però el que és molt important, jo crec també, és no confondre en el sentit de dir el coronavirus ha aportat més violència, no? Segurament el que ha provocat ha sigut que moltes situacions de violència que ja existien, no? S'hagin aguditzat més, que hagin sigut molt més difícils de sostenir, val? Però mai la responsabilitat de la violència és deguda al coronavirus, val? Vull dir, evidentment, jo crec que és important desfer, no? A vegades hi ha aquest missatge pervers, no, vull dir, l'autor, l'agressor, el maltractador que acabaria exercint violència, ara s'ha trobat amb les condicions oportunes i necessàries per fer-ho, no? Però, i a més les dones, per contrapart, han vist molt limitada la seva possibilitat de decidir pels elements estructurals. Per tant, jo crec que aquest és l'element clau que cara a futures situacions o també per plantejar-nos, no? Quins elements hem de facilitar perquè la capacitat d'agència de les dones no es vegi afectada en aquestes situacions o no es vegi tan afectada en aquestes situacions, perquè moltes d'elles deien jo volia sortir però no sabia com fer-ho, val? Per tant, jo crec que evidentment és una situació nova, una pandèmia, ningú estava preparat per una situació així, però crec que un dels aprenentatges importants que hem de fer és això, pensar com des del nostre àmbit podem ajudar, facilitar, no? I alimentar aquesta capacitat d'agència de les dones per prendre decisions en situacions tan extremes com pot ser una situació de confinament. Per tant, bàsicament, com que moltes persones no veniu del món de la psicologia, només ho deixo així a tall d'exemple, ens hem trobat doncs, un important impacte emocional, com el que dèiem, no? Ansietat, depressió, ja comencem a veure també trastorn d'estrès posttraumàtic, processos agorofòbics també, ara comencem a trobar-nos, agudització de trastorns mentals i addiccions, també amb dones doncs, que ja tenien ja problemes anteriors, doncs s'ha aguditzat. Aquí teniu les dades que us comentava al principi, val? I sobretot explicar-vos, no?, que sobretot amb el tema, jo que vinc molt de tot el treball amb el tema del trauma, el fet d'estar, això que dèiem, la idea aquesta de 24/7, 24 hores, 7 dies a la setmana, amb el teu sistema nerviós alterat, perquè estàs en una situació hipervigilant, perquè estàs en una situació de tensió constant, perquè estàs visquent amb por
24 hores, el que provoca, evidentment, també és una disfunció, perquè, evidentment, tots aquests processos, val, més a nivell fisiològic, generen, doncs, bueno, tot un... Ara no entraré en temes, doncs, més de la psiconeurologia, però crec que és molt interessant, bàsicament, que tingueu la idea que tot això representa un desgast molt important i que té afectacions importants, val, sobretot amb el desenvolupament del trastorn d'estrès posttraumàtic. Per tant, crec que això és important que no ho perdem de vista, perquè els processos judicials hauran de tenir en compte també el desgast que aquestes dones hagin pogut patir. I com aquestes dones ens arriben en els processos judicials també estarà interferit, val, per tota aquesta pressió que han viscut durant aquest temps. Val? Per no extendre més i anar ja a quin impacte podrà tenir això, per exemple, amb les declaracions que ens puguem tenir o amb les denúncies que vagin a fer o amb el propi procés judicial. Doncs potser ens trobarem amb importants distorsions cognitives, ens trobarem amb que les dones potser tenen alteració de l'espai i el temps. Si ara tu els hi preguntes, bueno, exactament això que m'està explicant, quin dia va ser? Penseu vosaltres, amb el temps que heu estat confinats o confinades, si recordeu, si podríeu dir la data exacta que va passar no sé què, o si al final tots els dies semblaven el mateix dia, no? Llavors, jo crec que això no ho hem de perdre de vista, val? Perquè el confinament ha provocat també aquesta alteració, fins i tot el propi ritme del temps. Hi havia gent que deia, ostres, és que els dies, no? Al principi passaven molt lentament, ara passen molt més ràpid. Tot aquest procés, no? Que moltes les hem pogut viure d'alguna forma, crec que també és important, no? Que tot això no sigui un element que les pugui perjudicar, perquè és probable que hi hagin confusions, és probable que no hi hagin anclatges temporals, val? En el sentit de dir, a mi em va passar aquesta situació, però no sé dir-te exactament quan va ser. Val? Llavors, per això serà important les recomanacions que us faré en l'àmbit més de l'àmbit judicial, perquè les intentem ajudar a situar-nos temporalment d'alguna forma, intentar tot el que parlem doncs, de la memòria del trauma, a recuperar d'alguna forma aquesta memòria traumàtica i sostenir-la en alguns moments temporals que potser s'han vist molt diluïts per culpa d'aquest confinament. Val? Per tant, pot ser que hi hagin moltes confusions i molts oblits donada aquesta memòria traumàtica. Pot ser que situacions de violència que hagin sigut molt reiterades, si en una situació hi ha hagut molta violència, que es confonguin les situacions i fins i tot els moments. Val? A més, no hi ha testimonis. I a més, el que us deia, no? Moltes situacions probablement ja no hi ha hagut tant la necessitat de l'ús de la força física, sinó que hi ha hagut molt més... a l'ús d'aquesta doncs, violència psicològica que, evidentment, doncs, deixa encara més aquest dany emocional. No? Val? Què més? També podria ser que si al final decideixen doncs, presentar denúncia en uns processos traumàtics tan complexes com els que s'han donat doncs, durant aquest confinament, que es pugui reactivar la sintomatologia durant el propi procés judicial, coses que han quedat enquistades, perquè és probable que elles hagin estat vivint situacions traumàtiques, però no hagin pogut fer un procés de recuperació i, per tant, el trauma hagi quedat com encapsulat. I quan comencem a tornar a parlar d'aquestes situacions i es comença a reactivar el procés judicial, tot això torni a emergir. Per tant, és important que estiguem preparades també per tenir eines per fer intervenció en crisi, per tenir clar que és una situació de crisi, val? És una situació altament traumàtica, una situació de violència i, a més, en un període de confinament. Val? A més, també és probable que moltes d'aquestes dones al llarg del procés pugui haver-hi retirades, val? En el sentit que no puguin sostenir la pròpia pressió del procés, perquè ja ha sigut prou complicat el que han viscut. Per tant, pot ser que ara prenguin una decisió i no seria d'estranyar que, com passa en altres casos, però aquests encara més pel desgast emocional, doncs que hi hagi retirades o abandonaments. Jo crec que això és important també que hi reflexionem, més enllà no únicament del confinament, sinó el propi procés judicial, com podríem modificar-lo, com el podríem millorar per no perdre tantes dones i més en situacions traumàtiques tan complexes com les que es derivaran de la situació de confinament. Com podem replantejar, val, aquests processos judicials per no perdre doncs, a les dones en el camí, no? Perquè al final el que hem d'intentar és utilitzar o crear aquella traçabilitat que sigui doncs, el més adaptada a les seves necessitats. I les necessitats d'aquestes dones que surten d'aquests processos de violència durant el confinament seran importants. Val? Per tant, com ho podem facilitar, un bon acompanyament, ja per anar acabant?
Doncs això que dèiem, evidenciar tot això que hem parlat, no? Aquesta complexitat, posar-la per davant, entendre, d'alguna forma també explicar-los, no? Ajudar-los a posar paraules a tot això que han viscut, perquè potser pot ser tot un reguitzell per part d'elles d'emocions, moltes dificultats de posar paraules al que han viscut, per tant, amb aquesta actitud empàtica, no? Que ja necessitem sempre en casos de violència, però en aquí crec que és important, sobretot, capacitar a les i els professionals amb estratègies per abocar el record, no? Ja sigui un tipus d'entrevista, no? Que tenen molt a veure amb doncs, aquestes entrevistes que tenen més a veure amb la memòria del trauma o amb temes d'oferir doncs, referències, val? Per intentar, sobretot, ajudar-les en aquest acompanyament de construir record i narrativa, construir el relat del que han viscut. No? De fet, jo moltes de les dones que he acompanyat durant el confinament, per exemple, que també rebia, els deia, intenteu escriure tot el que esteu visquent, no? Per construir també el relat, perquè en moltes situacions és normal que al final la nostra memòria traumàtica el que faci per protegir-nos és també oblidar moltes coses o encapsular moltes coses, val? Buscar alternatives, bueno, quan ens hagin d'explicar la situació, no? Si hi ha algun aquests anclatges temporals que ens poden ajudar a situar la persona, val? I sobretot entendre que pot ser que ens trobem amb dones on, si la violència ja genera un impacte emocional molt important, en una situació doncs, de confinament encara pot ser que ens trobem processos de més fragilitat o amb més inestabilitat emocional, val? Per tant, tots aquests elements no han de restar credibilitat, sinó que tot el contrari, no? Els hem d'entendre dintre doncs, la teoria del trauma que ens està ajudant a entendre tota aquesta memòria traumàtica i aquestes reaccions que moltes dones poden tenir. Per tant, donar temps, escollir un bon espai, bueno, tot això que una mica segurament molts i moltes de vosaltres ja esteu fent, però penso que és important, i sobretot també utilitzar estratègies de contenció, val? Ajudar-les sobretot a descarregar tota aquesta primera resposta que emocionalment és molt intensa per després poder d'alguna manera reconduir, val? Tots els processos psicològics que vagin més també en relació amb aquests processos judicials. Val? Tenir en compte doncs, aquest procés de sobreexposició a la violència que hem estat parlant i sobretot intentar, jo crec que és molt important, que els nostres serveis donin respostes ràpides i efectives. Això també és un altre element important. Crec que és vital que els serveis siguin molt ràpids i molt efectius, perquè és que ara el temps va en contra nostra. Per què? Perquè tenim una crisi social i econòmica que sembla que no, serà un tsunami i, per tant, aquesta incertesa l'únic que pot fer és desincentivar les dones a que surtin d'aquestes relacions perquè potser no veuen la situació gens clara. No? Per tant, jo crec que és molt important que tinguem molt present que ara sí que està a les nostres mans, que les respostes que aquestes dones tinguin siguin molt ràpides i sobretot d'una gestió fàcil i directa, no? I que puguin començar a construir vida a mig i llarg plaç. Ara, durant el confinament, i perdoneu, ja vaig acabant, sobretot, tindre molt clar, ara, durant el confinament, hi ha una situació d'augment de risc, allò que dèiem, ara els agressors senten que perden el control de la situació i, per tant, comencen a entrar altres elements externs, val? Les dones comencen a tenir més espais de llibertat, hi ha més possibilitat de rebre més suport, això és cert, però és cert que també pot ser doncs, que, de fet, una dada que per mi és bastant important, és que durant el mes de febrer, març i abril no va haver-hi cap feminicidi i durant el mes de maig hi han tingut dos feminicidis a Catalunya, val? Per tant, hem de tenir present, i això sabem, que les situacions de risc, val? Sobretot aquests moments d'inflexió, es donen quan els agressors senten que comencen a perdre el control. I ara passarem d'una situació en la que han sentit que tenien un control absolut i de cop i volta comencen a sentir que perden el control. Llavors aquí és molt important, sobretot, que aquests elements, aquests indicadors crítics estiguin molt presents, que hi hagi una... Jo crec que hem de fer una acció proactiva, no hem d'esperar que les dones vinguin, sinó que totes aquelles dones que tenim identificades en processos siguem nosaltres qui les anem a buscar i, per tant, d'alguna forma, intentar contrarrestar aquesta situació de risc que sembla doncs, que esdevindrà. I ja per acabar, us deixo una frase doncs, d'aquest filòsof, que crec que és important i ha fet un llibre interessantíssim, Slavoj Žižek, no sé si ho he pronunciat bé, però que sí que és cert que tot i que aquesta situació, doncs, aquesta situació tan complexa ens ofereix l'oportunitat per mirar tot allò que estàvem fent i començar a construir respostes no únicament per
la pròpia pandèmia, per les violències que han viscut en aquest confinament, sinó també per com estàvem treballant en temes de violència. Per tant, hem de començar a plantejar alternatives. I ja podríem passar les preguntes. Us sembla bé? Val. La Begoña Odiozola, hola Begoña, comenta, bona tarda, hi ha informació sobre incidència de malaltia Covid a casa, tant de l'agressor com de la dona? Doncs mira, Begoña, això no en tinc constància jo, ho trobo molt interessant la pregunta, però no, no ens ha... Jo fins i tot l'altre dia estava, bueno, amb unes dades també de la Generalitat que estàvem treballant i, no, i tot això no apareixia. De fet, va sortir aquest tema, però també es va agafar com molt amb pinces perquè també es deia que com que tampoc hi havien hagut prou proves, bueno, podia ser una dada com bastant esbiaixada i realment no tenim aquesta informació. Gràcies, però, per la pregunta. Quan l'element que provoca el canvi a l'agressor era l'alcohol, es sap si ha hagut descens de violència fins que va començar el desconfinament? Provocava el canvi a l'agressor era l'alcohol. Entenc que preguntes, Míriam, que l'alcohol és l'element... el desencadenant de les situacions de violència, no? Doncs no sap, aquesta característica no l'hem, amb les dades que nosaltres tenim entre mans no la tenim, no l'hem treballada. El que sí que és cert és que jo crec que és important això, jo per exemple he fet, bueno, he fet alguns estudis sobre feminicidis, val, aquí a Catalunya, agafant doncs en van fer un del 2008 al 2014, bueno, amb bastantes dades, ara també n'estem fent un altre, i, per exemple, a tall d'exemple, crec que, és que recordo que era absolutament residual, tant per cent d'homes que en el moment que havien comès l'assassinat havien consumit alcohol, no? Llavors, crec que l'alcohol és un element més que pot estar en una situació de violència, però per mi acaba sent pràcticament un element satèl·lit o un element més, no? Però que probablement tot, no? I que crec que històricament s'ha parlat molt de l'alcohol. Ara, quan anem a mirar les situacions, per exemple, de violència greu o de feminicidis, ens trobem que és una variable que apareix molt en molt poques ocasions, val? Llavors, per això és un tema doncs, que no... L'altre dia estàvem escoltant també algunes de les gravacions amb les dones amb les que parlàvem i, clar, parlaven de que era una violència amb el confinament, el 24/7 és així, perquè 24 hores al dia deien potser no hi ha la violència física, però la violència psicològica és constant, no? Per tant, el tema de l'alcohol probablement en algunes ocasions podria ser algun desencadenant, però no l'hem valorat com un element clau. És possible que la diferència de... Però gràcies, Míriam, també. L'Isabel diu, és possible que la diferència de dades entre les trucades i denúncies davant de Mossos pot ser perquè han baixat les denúncies de situacions de violència de relacions curtes i o vinculades a tòxics. És possible que la diferència de dades entre les trucades i denúncies de... han baixat les denúncies o les situacions de violència de relacions curtes. A veure, les denúncies de Mossos... val, entenc que vols dir que potser les relacions curtes en les que no hi ha convivència, entenc. Clar, ja hem vist que una part important d'aquestes trucades eren de parelles potser que no convivien, però que ja hi havia violència. Parlant amb Mossos, ens han dit que la disminució ha estat de manera... O sigui, amb els temes de violències sexuals, per exemple, o violències masclistes, no? Fora de l'àmbit domèstic, bueno, la baixada ha sigut brutal. Val? I amb els casos en els que amb relacions de parella sí que ens comenten que hi ha hagut una disminució important, però ara s'està analitzant les dades dels perfils de les dones que han arribat a fer la denúncia. Vale? Perquè per mi és molt interessant saber, ja que no podem arribar a totes les que no han denunciat, les que ens han denunciat quin perfil tenen, quin ha sigut l'element que les ha ajudat a prendre la decisió de denunciar o quin ha estat l'element, no? Que d'alguna forma ha facilitat, val? Que poguessin presentar aquesta denúncia. El tema dels tòxics, l'altre dia també ho comentàvem, i també potser té relació amb el tema doncs, de l'alcohol, és un element que tampoc ha sortit. També és cert que durant aquest temps, depèn de quins tòxics, sabem que hi ha hagut una disminució important per la impossibilitat d'aconseguir determinats tòxics. Llavors, això podria ser algun altre element. Però és cert que sí que hi ha hagut un repunt en temes de consum d'alcohol en general amb la població,
però amb els casos de violència, amb els casos que jo he estat treballant, no ha sortit el tema alcohol com una variable important i Mossos tampoc no ho ha destacat com una variable important. Però jo crec que és molt interessant i que nosaltres ara el següent pla és analitzar més a nivell qualitatiu què ens estan dient aquestes dades que tenim, no? Per què hi ha hagut aquest nivell aquesta baixada tan important de denúncies. I crec molt, sobretot, que pel que diuen les dones, ha estat la incertesa del no saber com podien construir un projecte de vida. I a més, sortir d'aquelles situacions, moltes d'elles no van a recursos, sinó que moltes d'elles van a la seva pròpia xarxa informal, com que moltes sabien que no podien, per exemple, anar a casa dels pares o dels germans o el que fos, per por també al contagi, doncs això també ha provocat que moltes no presentessin denúncia. Val? I en les situacions de relacions curtes, la violència psicològica esmentada no existeix, no? Amb les relacions curtes hem tingut situacions, per exemple, amb les trucades del 900, sí que hi han hagut situacions de noies que començaven a tenir relacions, que feia poc temps, i que això els ha ajudat a adonar-se'n del nivell, per exemple, de control, perquè potser no vivien conjuntament, i de l'exigència, el nivell de control, l'opressió psicològica, pràcticament, que vivien i que estaven patint, no? Per tant, aquest procés psicològic es pot haver, aquesta violència psicològica es pot haver vist aguditzada, no? Per aquesta pròpia situació de confinament. Però és cert que en moltes situacions que estan en l'inici, aquesta violència, evidentment, no es manifesta d'una manera tan clara. Jo sempre ho dic, la violència, i es parla de l'escalada de violència, heu d'imaginar com una escala, no? Llavors, sempre ho dic, i a més a les dones crec que és molt important també, la violència sempre va a més, mai va a menys, val? Llavors això és com una escala, tu vas pujant de graons, al principi no te n'adones i arriba un punt, també és com traspassar determinats límits. La violència psicològica, quan passo la violència psicològica i un dia hi ha una agressió física, també he trencat un límit, no? Llavors, però això es fa amb el pas del temps, d'una manera progressiva, val? Gràcies també, Isabel, per les preguntes. I la Teresa, només pensant en l'inici del procediment judicial, quan van a posar denúncies tan mínim 6 hores per fer-la, això és totalment esgotador. Hi ha d'haver maneres de poder agilitzar el temps tant de denúncia com de judicis. Absolutament d'acord, Teresa. Ara, per elles, el temps és vital. Vull dir, un procés de 6 hores amb aquest impacte emocional i psicològic, amb aquest desgast que ja porten de tota aquesta experiència, és quasi impossible de sostenir. Per tant, és el que diem. Ens hem de replantejar perquè els processos tal com els tenim construïts, ara, si ja sabíem que en molts aspectes eren deficitaris o molt millorables, val? Ara, tinguent la situació de confinament, encara hem de ser molt més exigents perquè hi hagin aquests canvis. Perquè ja us dic, emocionalment sostenir una, no, que dius 6 hores, sostenir això quan vens d'un desgast emocional tan complex és dificilíssim. Per tant, jo crec que ara és el moment de tenir aquesta oportunitat, no? De canviar realment, doncs, això, els procediments, de replantejar-nos coses i anar a favor de la recuperació d'aquestes dones, perquè emocionalment ja us dic que el nivell de desgast i d'impacte psicològic és molt important. Molt bé, doncs no sé si hi ha alguna pregunta més. Jo us deixaré aquí també el meu correu, el Twitter, val? Per si necessiteu qualsevol dubte o qualsevol pregunta us pugueu posar en contacte amb mi. I no sé si hi ha alguna altra pregunta o alguna cosa més així a compartir. Veig que l'Isabel, diverses persones estan escrivint. No sé... que sapigueu també, com que aquests materials doncs, també els tindreu i tal, doncs jo tot el que també anem fent, perquè crec que és molt interessant anar més a un nivell més qualitatiu, doncs també si m'escriviu o es poseu en contacte amb mi, doncs que sapigueu doncs, que podem anar-nos intercanviant la informació sense cap problema i totalment disposada i oberta a totes les preguntes o dubtes que tingueu. Vull dir que amb això també compteu-hi. Veig gent que està escrivint. A veure... Home, esteu fent unes preguntes que no sé si sabré respondre perquè són molt llargues. Bueno, no està escrivint ningú? Sí? En Carlos? O no? No. Bueno, doncs escolteu, es llanceu, no es llanceu? No, al final no.
Bé, doncs el que hem dit, ho deixem aquí. Us agraeixo moltíssim que hàgiu participat. M'hagués encantat poder fer aquesta sessió en directe. Espero que sigui la primera de més sessions, que quan tinguem més informació la puguem compartir amb vosaltres. I moltíssimes gràcies per ser-hi, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en aquest webinar i espero que hagi sigut interessant. I qualsevol dubte, qualsevol pregunta que tingueu, doncs estaré encantada de respondre. I res, i moltes gràcies. Moltes gràcies.